Bona nit i benvinguts a l'última entrevista a la setena d'aquesta sèrie electoral que colou avui mateix amb el candidat Junts per Catalunya, Carles Puigdemont. Bona nit, senyor Puigdemont. Bona nit. Sap vostè que per ordre de la Junta Electoral Central no li podem dir president i li hem de dir només pel nom tant a Catalunya Ràdio com a Televisió de Catalunya? Ho sé, ho trobo ridícul, espero que el fet de portar un llaç groc no li porti problemes i crec que és un exemple molt clar de què vol dir la Catalunya 155 que en aquests moments ens governa. Diu vostè i ha comentat en diferents aparicions, en diferents mítings, que si guanya tornarà, intentarà ser investida a Catalunya. Però vostè sap que si el torna, evidentment, d'entrada el detindran, encara que vostè diga que té la legitimitat de les urnes i diga el que diga, el detindran exactament igual. Bé, no està clar que m'hagin de detenir. Jo el que he demanat és a tots els partits polítics, a tots, i a l'Estat espanyol, que es comprometin a acceptar el resultat de les eleccions, que vol dir que si hi ha una majoria que vol continuar el govern que ja hi havia, que és a dir, que derrota el 155, i que vol que torni i que continua sent president de la Generalitat, acceptar els resultats és fer-ho possible. I tothom sap que hi ha una contradicció evident entre ser investit president amb les mateixes idees que et poden portar a la presó. Aquesta és una contradicció que l'Estat espanyol ha de resoldre d'una vegada i tindrà una oportunitat fabulosa a partir del 21 per fer-ho. Però l'Estat espanyol, els seus representants, diuen primera que hi ha separació de poders a Espanya i segona que a vostès no els tanquen per les seves idees sinó senzillament per haver desobeït la llei. Bé, això és ridícul. Que no hi ha separació de poders és bastant grotesc. Després de veure com es nomenen els jutges, després de veure com actuen els fiscals, per les ordres d'aquí, i després de veure una altra cosa que ho ha demostrat ja clarament. L'euroordre, la famosa euroordre. La posen i la treuen a conveniència sense que hagi canviat cap element en el cas que justifiqui una retirada per uns delictes tan greus. Per tant, això no és cert, i ho saben. En segon lloc, som a l'exili i són a la presó per decisions polítiques, per complir un programa electoral. I que no enganyin a ningú. I han volgut, diguem-ne, empresonar aquestes idees. Acabo de sentir o de llegir unes declaracions de la vicepresidenta Soraya Sáenz de Santa Maria vantant-se d'haver liquidat o d'estar liquidant o de ser els únics que poden liquidar l'independentisme. És això el que busquen, posar l'independentisme a la presó perquè consideren que la independència és una idea, diguem-ne, criminal. Però tornem al principi. Hi ha una ordre a Espanya de detenció igual que hem tingut tots els altres consellers, el vicepresident Junqueras, etcètera, etcètera. Aquesta ordre és vigent. I, per tant, vostè, per molt que faci un crit polític i que diga que clame pel respecte a les urnes, vostè arribarà allà i vostè sap molt bé que no el deixaran caminar ni quatre passes sense detenir-lo. Per tant, si va, ja sap a què s'arrisca. Sap què diu el nostre programa electoral? Que si guanyem, exigirem la retirada de la causa, perquè no hi ha base. Per tant, respectar les regles del joc, respectar el resultat de les urnes és respectar el que és una solució política. L'Estat espanyol ha de triar si vol continuar formant part d'aquest greu problema o formar part d'una gran solució, que és per la que estem nosaltres. I si hi ha triat? Bé, si hi ha triat abans de les eleccions. Sí. Aleshores ens està enredant quan diu que convoca eleccions. Ens està enredant. No, si hi ha triat el fet de mantindre la mateixa lògica i la mateixa línia que han tingut fins ara. Bé, fins ara jo he fet una pregunta molt clara a tots els candidats que ningú no ha respost clarament. Els vull donar un marge de confiança, de rectificació, de restitució de la normalitat democràtica, i és acceptaran o no els resultats de les urnes. Acceptar vol dir això. Si hi ha, d'alguna manera, si les urnes absolen, si les urnes legitimen, si les urnes, posades per ells, amb les seves regles del joc que hem acceptat, donen un resultat clar, que és la voluntat del poble de Catalunya, què pesa més, les manilles o els vots? Jo aposto per un país, es digui com es digui, on pesin més els vots que les manilles. En tot cas, vostè entén que això, més que una decisió política, ara mateix és una decisió judicial, encara que la justícia, tal com la veu vostè, estigui intervinguda o estigui com està. En tot cas, això dependrà tant del fiscal, de la Fiscalia de l'Estat, com dependrà també del jutge que porta l'instrucció. I per tant, vostè té clar que apel·lant al resultat de les urnes no aconseguirà canviar aquesta ordre de detenció ni canviar tal com estan les coses. Depèn, estaria molt bé, en tot cas, saber l'opinió política de en quin país vol viure el tripartit del 155. Vull saber l'opinió. Troben lògic que les mateixes idees que em poden portar a ser investit president acte seguit, només de sortir del ple del Parlament,
em puguin portar enmanillat per darrere. Ho troben lògic, sí. Ho troben lògic, m'agradaria sentir-ho. No han dit que sigui així. Jo els he demanat que respectin el resultat electoral. Què vol dir això? Insisteixo, només es pot respondre amb un sí o amb un no. Pensen acceptar el resultat electoral, sí o no? Perquè és bo saber-ho abans d'anar a votar. No fos cas que hi hagués gent que pensés que hi ha un 155 bo i un 155 dolent. Cal que ho expliquin. I crec, sincerament, que tenen una oportunitat, de debò, tenim entre tots una oportunitat de resituar el problema allà d'on no havia d'haver sortit, que és en l'àmbit de la política. Insisteixo, a l'estat espanyol és tot, també ho és el sistema judicial, quan decideix retirar l'euroordre, pot dir exactament què ha canviat del cas? No ha canviat res. Home, sí, ha canviat els càrrecs que va presentar la Fiscalia belga, sí. No, els càrrecs que va presentar... Els càrrecs que va presentar d'acord amb el sistema judicial belga eren uns altres... Que la instrucció del cas criminal... Imaginem un euroordre per un assassinat. Es retira un euroordre per un assassinat si en la investigació del cas es detecta que l'assassí és un altre. Aleshores diu, que l'assassí és un altre, retirem. Però vostè sap per què ho van retirar. Entre els càrrecs que presentava la Fiscalia espanyola hi havia una sèrie de delictes que no són tals a Bèlgica. I per tant, com que vostè havia de ser... I aleshores per què ho van presentar? Perquè el Codi Penal belga hi era. Doncs no em fa saber parlar, però suposo perquè no se n'havien informat prou, segurament. Home, amb un delicte que demanen 30 anys de presó amb el fiscal general de l'Estat, és a dir, amb la cúpula de la justícia, no s'havien assabentat què deia el Codi Penal belga? Crec que la resposta és una altra, sincerament. La resposta és que no hi ha cas. Que és injust que el vicepresident estigui a la presó, que és injust que el conseller Forn estigui a la presó i els dos Jordis estiguin a la presó. És injust. I és tan injust que no s'han atrevit a defensar-ho davant de la justícia belga. I per això l'han retirat. Què passa si vostè no guanya? Què passa si la llista que vostè lidera no guanya les eleccions i, per tant, se respecta el resultat, però vostè passa a ser un diputat més en un grup parlamentari? El que està en joc és si guanya el 155 o guanya el govern de Catalunya triat pels catalans el setembre del 2015. Si no guanya aquest govern, ha guanyat el 155, però permeti'm dir-li que més enllà d'un exercici d'especulació lògic... Que és lògic, per exemple... No diuen això. Bueno, diuen l'última que s'acaba de publicar avui, d'aquestes que es publiquen fora de territori espanyol perquè no es poden publicar allà, són aquestes paradoxes de la vida, diu que la primera llista seria la d'Esquerra Republicana, la segona seria Ciutadans i vostès estarien immediatament després de res Ciutadans o al mateix nivell que Ciutadans. Però no li donen a vostès, o no els donen, millor dit, a vostès, l'opció de ser la llista més votada. I si haguéssim fet aquesta enquesta fa 15 dies, ens hauria donat potser en quarta o cinquena posició. La tendència que té Junts per Catalunya, que és un projecte, diguem-ne, molt tendre des del punt de vista històric, perquè va tenir just apenes 3 setmanes que el vam arrencar, és una tendència enormement positiva, que crec que ha sabut interpretar bé el que era un desig i una esperança d'una part important de la població, almenys d'aquella que va fer possible l'1 d'octubre, que és una candidatura conjunta. S'hi sembla bastant. Aleshores, la tendència què diu? I què són les preferències de la gent a l'hora de ser president de la Generalitat? Si realment aconseguim mantenir el que són aquestes eleccions, que no són autonòmiques, sinó que és un envit entre el senyor Rajoy i el govern de Catalunya, que de manera il·legal, il·lícita i il·legítima ha cessat, aquesta és la lluita, ha de guanyar aquest govern. Si guanyara Oriol Junqueras, també guanyaria aquest govern i, per tant, el govern que vostè diu que és legítim. I, per tant, si no guanyara vostè, però guanyara ells, suposa que estaríem en la mateixa situació. Si ens mantenim en allò que ens hem compromès tots, és, primer, denunciar aquestes eleccions com il·legítimes i, per tant, no considerar-nos cessats. Considerar el govern legítim, el govern de Catalunya, el que som a Brussel·les, que no només som gent, diguem-ho així, de Junts per Catalunya, hi ha gent també que es presenta per Esquerra Republicana, allò que li hem dit a la ciutadania, que nosaltres no acatarem, no acceptarem aquest 155 i que volem passar... Però presentar les eleccions és acceptar també la proposta perquè la convocatòria d'eleccions l'ha fet el president Mariano Rajoy. Per tant, quan s'accepten les eleccions, d'alguna manera s'està acceptant el 155. No pretenem ser els més purs de tot. El que sí hem dit és que davant de la contradicció que vostè assenyala i que és certa, nosaltres preferim, diguem-ne, el silenci positiu. Doncs hi ha urnes, doncs vegem què diuen les urnes. Puig que hi ha urnes, vegem què diuen. Exactament. Doncs ens agraden les urnes. També diu el senyor Rajoy una vegada i una altra, diu que no se n'obliden, aquestes són eleccions que ha convocat el govern d'Espanya i que són eleccions autonòmiques. Vostè acaba de dir, això no són eleccions autonòmiques. Per tant, el nivell de contradicció pot arribar fins al deliri al final. No, és la segona ronda de l'1 d'octubre. És la segona volta de l'1 d'octubre.
és la ratificació o no del 155. I tot allò que s'allunyi del que ha cessat el 155 és victòria del 155. Quasi no m'atreviria o no m'atrevisc a preguntar-li-ho per la situació que viu vostè i que viuen altres membres del govern que encara estan en presó. Però i què passa si guanya el 155? Vostès també acataran i en quina situació ens trobaríem? Bé, si guanya el 155 i guanya legítimament, és a dir, que en fi, la cursa electoral s'ha pogut produir, cosa que fins ara no ha passat, en termes de normalitat i tots hem pogut jugar amb les mateixes eines i no hi ha hagut joc brut, doncs evidentment la democràcia és això, sempre. Els catalans tenen l'oportunitat de validar el 155. Creguin que em costa molt d'imaginar que un poble que ha resistit dictadures i que ha resistit amenaces molt serioses, que ha construït en 40 anys una nació que és integradora, que està cohesionada, que és pròspera, de cop i volta ara compri el relat que ens fa el tripartit Iceta Arrimadas al Biol, dient no somieu, no imagineu, no espereu res, conformeu-vos, resigneu-vos i davant del dubte, quan hi hagi un conflicte entre Catalunya i l'estat espanyol, el resoldrem sempre a favor d'Espanya. Creiem que em costa molt de pensar que el país en el qual jo he crescut i que hem ajudat a construir i del qual he llegit la seva història, de cop i volta, sigui un país de resignats. Això ho sabrem el dia 21, però en tot cas, si guanya aquesta opció, vol dir també que avala, en certa manera, tot el que els han fet a vostès. I és cert, és a dir, el poble de Catalunya pot decidir avalar el que ha fet el senyor Rajoy. Esclar que sí, per això ens presentem a les eleccions, per comprovar, estem avalant o no el 155. Només hi ha una manera clara de dir que no el 155. I és que exactament aquell mateix govern, amb el president, el vicepresident, els consellers, guanyi aquestes eleccions. I envia un missatge clar i nítid. Quin missatge li pot, diguem-ne, provocar més dolor en el portaveu del govern espanyol que haurà de comunicar els resultats i l'haurà de comunicar al món a la nit del 21 de desembre. Doncs cregui'm que Junts per Catalunya ha guanyat les eleccions. Si guanya la llista d'Esquerra Republicana, que ara li preguntaré, encara vostè ho ha contestat algunes vegades, però amb tot el plantejament que fan vostès això no té massa sentit. Si guanya la llista que se presenta per separat d'Esquerra Republicana i li proposen ser investit president de la Generalitat, ho acceptaria? Si em proposen ser investit president de la Generalitat... Si guanya la llista d'Esquerra Republicana i el senyor Oriol Junqueras i la gent d'Esquerra li proposen a vostè ser investit vostè president, fer un govern amb ells, però que vostè mantingui la presidència del govern, acceptaria aquesta proposta? És clar que sí, perquè això s'assembla molt a la resposta contrària al 155. És a dir, tot allò que sigui mantenir la confiança en el govern il·lícitament cessat. És que no podem permetre que el senyor Rajoy se'n surti. És que si se'n surt aquesta vegada, directament o indirectament, se'n pot sortir qualsevol altra vegada. Estem venuts com a país. La propera vegada, el dia que hi hagi un president o presidenta d'una altra formació política que no acabi d'agradar, doncs que ja hi haurà hagut un precedent en què haurem acotat el cap i haurem permès que d'alguna manera entri el 155, ho tornaran a fer. No ho podem permetre. Hi haurà moments en què Catalunya haurà de triar, i espero que ho pugui fer, amb llibertat, qui és president o qui és presidenta. Ara és una qüestió de país. Si el senyor Oriol Junqueras és cap de candidat a la presidència de la Generalitat en aquestes eleccions, no ho fa això i es proposa i guanya les eleccions a Esquerra i es proposa i com a president de la Generalitat, vostès els votaran i li semblarà també que això és absolutament lícit, suposa. Jo crec que ens hem de preguntar tots. O tenen alguna cosa preparada per després que no han explicat a ningú entre Esquerra? No, no, és veritat, perquè és que no els acaba d'entendre ni uns als altres. Parlen de dos presidents, podria ser Oriol Junqueras, podria ser vostè. Jo no he parlat de res, jo he parlat d'un president, jo he parlat del mateix president del mateix govern. Em sembla que és ben clar això. És la millor derrota del 155. El mateix president del mateix govern. Guanya qui guanya si és una llista independentista i sumen prou vots. Vostè proposa això. Efectivament, perquè això és la resposta més contundent al senyor Rajoy i al 155. És la visibilitat que el 155 no se n'han sortit, que el senyor Rajoy no pot posar i treure presidents. A mi qui m'ha nomenat és el Parlament de Catalunya. Per això jo sóc aquí. Perquè tinc un respecte sagrat al Parlament de Catalunya i perquè jo defenso una institució i represento una institució que ha estat avalada pels vots dels catalans. I qui em pot cessar és el Parlament. A mi no m'ha cessat el Parlament, m'ha cessat el senyor Rajoy. I espero que els vots dels catalans censurin aquest cessament impropi i il·lícit del senyor Rajoy. Ja sé que és molt difícil que vostè parli amb el senyor Junqueras, pràcticament. M'agradaria molt, a més a més. Personalment és impossible, però suposo que a través del que sigui intermedis podrem fer-ho. Vostè n'ha parlat amb ell d'això? No, no he tingut ocasió de fer-ho. I vostè ha parlat amb gent d'Esquerra Republicana de com aclarir-se, tal com vostè proposa, després de les eleccions, si guanyen, si les dues llistes, més, atenció, que entre el tercer element, la CUP, tingueren majoria absoluta, igual que en la passada legislatura?
Fixi's, jo estic a Brussel·les amb un govern reduït, però en què hi ha membres també que es presenten a la llista d'Esquerra Republicana amb qui tenim una excel·lent relació. Estem compromesos... Però parlarem amb ells també. Estem compromesos, les darreres vegades que he parlat amb gent d'Esquerra, és normal que en campanya electoral, sobretot després que, per les raons que no vull entrar, Esquerra va decidir anar amb llistes separades, en la campanya electoral cadascú ha de fer la seva, però la darrera vegada que jo vaig parlar, que tot, crec que tots estàvem d'acord, i vull confiar que això continua així, que la millor resposta al senyor Rajoy i al 155 és mantenir les coses allà on ells les van estroncar. Ho ha parlat amb la CUP, amb gent de la CUP? En aquests termes, recentment no, sí que he parlat amb gent de la CUP, hem parlat de la situació general del país, hem quedat que hem de continuar parlant. Crec que tots estaríem d'acord amb aquesta fotografia que dius. La gent de la CUP no acceptaran, ho han dit ben clar i ben fort, un govern que no siga per aplicar i per continuar amb la República Catalana. I vostès, tant gent de la seva llista, gent també del seu partit, PDeCAT, s'ha sentit algunes opinions que diuen, en Esquerra Republicana també, han anat variant, però també que no hi haurà unilateralitat i que... A veure, deixi'm dir primer que les decisions de Junts per Catalunya, les pren Junts per Catalunya i que té un portaveu... Però Junts per Catalunya i el PDeCAT també. Hi ha molta altra gent, i gent que ve d'altres partits polítics, gent que no ve de cap partit polític. Hem intentat fugir, i crec que ho hem aconseguit, crec que això explica una mica la tendència de les eleccions, superar la lògica dels partits. No volem encarar les eleccions, diguem-ne, del senyor Rajoy com unes autonòmiques. No li volem fer aquest favor. Les encarem com unes eleccions de país. I per tant, permeti'm, però a mi les, diguem-ne, les lícites, dialèctiques que es tinguin entre els partits, les respecto molt, però crec que ara no toquen. Però les llistes són, menys la de vostè, les llistes són de partit. És a dir, en tot això que està vostè dient, la lògica... Em sap greu que sí, jo ho veig, però en tot això que està dient, la lògica que ha estat, que s'hagués repetit una candidatura unitària, potser sense la CUP també, però que això, però això no s'ha fet. I per tant, la lògica és una altra. Imagina vostè un elector que vota una candidatura encapçalada per Oriol Junqueras i que al cap de 4 dies es troba en que han guanyat les eleccions, sumen els independentistes i s'acaba de proposar com a president Carles Puigdemont i que retorni el govern que vostès consideren legítim. És que ningú entendrà res perquè això ara no s'està explicant així. Ja, però vostè m'està dient que hem d'explicar a la gent de Catalunya que faci bo el 155 del senyor Rajoy i el dret que té el senyor Rajoy a treure un president de la Generalitat escollit pel seu Parlament. No, jo li estic dient que si la gent se troba en que hi ha dues llistes a votar, una d'Esquerra Republicana... És ben senzill, jo ara, evidentment, he de demanar el vot per Junts per Catalunya. D'acord. Crec que és la forma més directa, sincerament. Si el president cessat, aquest senyor, en aquest cas, dona la circumstància que sóc jo, és el que simbolitza més bé la resposta al 155, és fàcil. S'ha de votar aquest senyor, per entendre'ns. Ara... Això vol dir anar en contra, no al contrari, jo confio plenament en el vicepresident i en tots els consellers, no tinc cap motiu, al contrari, crec que és la millor manera que puguem tornar tots i que pugui sortir tothom de la presó. Com revertiran el 155, que tots demanen revertir-lo, però tenint en compte que això no ho decideixen vostès, que guanyi qui guanyi, això ho decideix el govern de l'Estat, el Senat... No, això és molt seriós, això que diu vostè és molt seriós, perquè estem donant per fet que si el poble de Catalunya, amb unes eleccions, amb regles del joc fixades per l'Estat espanyol, decideix que no vol el 155, tindrem 155 igual? Si vostès es mantenen tal com ha dit ells, això no ho dic jo, perquè aleshores seria una mica rar, però tal com ha dit el govern del PP, tal com ha dit el Partit Popular, altres partits fins i tot, si vostès desobeeixen una vegada més les indicacions del Tribunal Constitucional, ells han dit tot que retiraran el 155 i han dit que si el nou govern i la nova majoria parlamentària perseveren la mateixa via, que aplicaran, reprendran el 155. A veure... Primer, de debò, volen construir un país de progrés i unit amenaçant permanentment els que no pensen com ells? Jo no estic per això, jo no amenaço a ningú. És més, accepto totes les formulacions polítiques. És més, invito els que no són independentistes a construir un país millor. Dit això, sincerament, si surt derrotat el 155, la posició, la recepta Rajoy que haurà demostrat que no funciona... que no funciona, s'ha de continuar aplicant, perquè la recepta Rajoy consisteix en violència, 155, empresonament, exili, guerra econòmica. I li ha explicat probablement a Europa que amb això acaba amb el problema català. Molt bé, per això Europa segurament mira cap a un altre costat. Però i si les coses continuen igual? Almenys voldrà dir que la recepta Rajoy no funciona. I tindrem encara més motius dels que no tenim per exigir-li, no només a ell, sinó a tots els que li han donat suport,
que faci el favor de buscar la solució, que és política, no judicial. President, dues preguntes abans d'entrar en el programa. Ja portem 20 minuts, els temps se'ns tira, el temps sempre s'incrementa amb aquestes entrevistes, ja ho veiem. Què van fer vostès malament? És a dir, com diuen que no esperaven una reacció de l'Estat tan violenta que qualifiquen vostès, quan resulta que estava ben clar que aquesta reacció hi podia ser i els havien advertit tantes vegades? Per què es van sentir sorpresos davant de la reacció de l'Estat quan era totalment previsible? No era que ens sentíssim sorpresos. Sí que teníem el dret, jo diria que el deure, de portar al màxim el nostre compromís i d'intentar esperar de l'Estat una altra reacció que fos diferent a aquesta. Li havíem de donar una oportunitat a l'Estat de fer-li entendre que per la via dels cops de porra policial, per la via de la repressió, no només no solucionem el problema, és que el fem més gros. Nosaltres som demòcrates. Personalment jo només milito amb una opció, que és la democràcia i la no violència. Jo no estic disposat a tot per la independència. Hi ha una cosa que no faré mai. Sí, però això no és la reacció que podia haver vingut, allò. És a dir, això no... M'està acusant de no confiar en la democràcia espanyola. No, l'acuse no. Jo hi confio. Jo hi confio. M'estranya que no saberem preveure el que podia passar. No l'acuse de res. Pobre de mi. L'acuse de no saber el que podia passar. Tot estava més o menys en un mapa previst de probabilitats. Li he de dir que la reacció tan poc democràtica, tan autoritària, tan fora de les regles del joc d'Europa... No s'ho esperaven. No s'ho esperàvem, no era la més previsible, perquè jo confio que després de 40 anys de democràcia espanyola, quan una població pacífica, amb armes democràtiques, amb legitimitat democràtica, emet una opinió, com a mínim crec que s'ha guanyat el dret a ser escoltada. Què ha passat a Còrsega? Estic convençut que els resultats de Còrsega no han agradat gens a l'Elisi, gens. I què ha fet el govern Macron? Posar-se a treballar. Ha entès el missatge. I probablement abans que no es faci més greu, o abans que a Còrsega no neixi un sentiment de desafecció, i potser veient també com mal gestiona el senyor Rajoy una situació, s'ha posat al davant de la solució. I no li agrada gens, perquè si hi ha un govern centralista a Europa, és França. I per tant, crec que no ens hem equivocat a l'intentar confiar en la democràcia espanyola. Tampoc es van equivocar quan van dir que tenien estructures d'Estat, quan van dir que tenien preparats els Mossos, una agència tributària pròpia, etcètera, etcètera, que tot estava preparat per fer el pas endavant, i quan arriba el moment del pas se sap, perquè ho han acabat confessant uns i uns altres dirigents, que no hi havia tals estructures d'Estat així? No, l'agència està preparada. Els Mossos, crec que després del que van demostrar a l'agost d'aquest any, estan sobradament preparats. Aquí hi ha una cosa que és la que va canviar i és la que a mi em va portar a la reflexió de si era convenient convocar eleccions, que és la magnitud del 155 fora de la Constitució espanyola. Temps al temps. Per això té recorregut la denúncia jurídica del 155. És clarament anticonstitucional. Fora de les institucions catalanes hi ha estructures que no es poden gestionar. M'han dit que les empreses no abandonin la seu de les empreses o les empreses no retirarien les seus socials de Catalunya, i ho han fet, i vostès van dir... concretament li ho vam sentir dir algunes vegades al senyor Artur Mas, ens ho han repetit per la dreta i per l'esquerra, que no passaria i ha acabat passant. Això tampoc ho havien previst. Jo crec que una Catalunya independent és clarament atractiva a les empreses, i és el que ha dit sempre el president Mas. Si el govern espanyol el que ha fet és una passarel·la i ha fet alguna invitació, i a vegades alguna cosa més que invitació, alguna pressió política rellevant i alguna ha transcendit, fins i tot des del propi cap d'Estat, perquè se'n vagin algunes empreses, algunes. Però mirem les dades, siguem rigorosos. Quantes han fet efectiva aquesta amenaça? No arriben a 400. No arriben a 400. Quantes empreses multinacionals han marxat? Cap ni una. Com està tirant l'economia a Catalunya? Està tirant bé. Quina possibilitat té d'acabar l'any 2017 i previsions pel 2018? De creixement. De creixement per damunt de la Unió Europea. Per tant, sé que hi ha una narrativa de guerra econòmica, de pànic econòmic. Aquestes xifres, el Partit Popular les diu exactament el contrari que vostè. No, són fàcils. Que hi haurà menys turisme, que s'han anat totes aquestes empreses, que no creixerà l'activitat, que hi ha un estudi del Banc Bilbao Vizcaya Argentària. Ah, el Banc Bilbao Vizcaya, sí, no sé si vostè s'ha mediat aquest informe, una mica és així, però diuen que no, que el creixement no serà... Miri, jo el que digui l'IBEX 35 m'abreix molts de respectes i pot finançar qui vulgui. M'interessen les dades oficials. Què diuen les dades oficials últimes? Ara vostè que parla de turisme. Sap què diuen del turisme? Doncs que ha crescut a dos dígits l'increment de la despesa per càpita turista a l'octubre i que les perspectives són bones. Agafar les dades d'un període concret, d'una ciutat concreta com és Barcelona, i extrapolar-les i fer creure que són nacionals és un greu error, perquè al final les dades estadístiques acaben sortint i es veu amb les dades de l'atur, es veu amb les dades de les exportacions, es veu amb les dades de la despesa per càpita de turista, les oficials.
no les d'una fundació d'una empresa de l'IBEX 35. Escolti, el seu programa parla d'un munt de coses, com els altres programes també, que només es poden fer o bé amb una Catalunya independent o bé amb un finançament dos vegades més fort que el que té Catalunya. Per què es fan aquests plantejaments, aquests programes, quan el finançament no està assegurat i quan que vostès puguen, o que al final puguen vostès treballar en una Catalunya independent, tampoc es veu... Per dos motius. Ho poder partir. Primer, perquè no ens resignem. Ja, segona, perquè volem fer un país millor. I fer un país millor, això... Perdoni, això apel·la també als no independentistes. I fer un país millor és millor pels nostres fills. I tercera, perquè hi tenim dret, perquè això que preveiem es pot finançar perfectament amb el nostre esforç. I tenim dret, i no renunciarem, a reclamar que amb el nostre esforç, amb els 16.500 milions d'euros cada any, nosaltres puguem tenir un millor país. En benefici de qui? No dels independentistes. Sobretot en benefici dels 7 milions i mig de catalans. És aquesta la diferència entre... una Catalunya 155, en què tot això queda renunciat. La Catalunya 155 renuncia a reclamar. Clar, però continua sense dir, tota l'estona no ho tinc clar, eh? Vostès arribaran, demanaran que s'acabi aquest 155, es proclamen govern legítim, hi haurà una sèrie de gent que encara estarà en la presó, vostè mateix podria anar i si torna a Catalunya després d'una victòria electoral. Com s'aplicarà tot això si les decisions en últim terme depenen del govern espanyol i de l'existència del govern i de l'estat espanyol? No ho entenc com... És a dir, vostè m'està dient que amb unes eleccions... Tornem a insistir. Aquestes eleccions l'ha convocat el senyor Rajoy. Sí. Ha fixat les regles del joc el senyor Rajoy. Sí. Almenys que podem esperar és que acceptarà el resultat de les eleccions, perquè si no ho accepta... Què? Senyor Sánchez, si no ho accepta? El problema no el té Catalunya, el té Espanya, el problema té Europa. Perquè està clarament violant un dels principis fonamentals de l'adhesió a la Unió Europea. I aleshores, un problema que ja sap tothom que ja no és domèstic, que hem aconseguit obrir el focus arreu del món, tothom sabrà exactament de què va la cosa. I va de democràcia. Ja no serà un debat entre independència o independència, no. I veurem, a l'estela d'aquesta, diguem-ne, desobediència unilateral dels resultats electorals, qui el segueix, el senyor Rajoy. Perquè és impresentable. Quina és la situació de vostè ara mateix? Com han passat aquests dies? Per quins viacruces han passat? La gent, fins i tot la gent més morbosa, es pregunta com es paga això al Puigdemont? Qui ho paga? Què ha passat en tots aquests dies que vostè està aquí a Brussel·les? Miri, nosaltres hem intentat i intento defensar amb la màxima dignitat la institució que jo legítimament represento. Jo sóc el president de Catalunya i actuo com a tal. Tinc molts menys recursos, humans, econòmics, materials, però tinc la dignitat intacta i la representació i la legitimitat intacta. I per tant, poc o molt, tot el que faig ho faig inserit en la representació que jo tinc. I he d'intentar fer-ho el més bé possible, sabent que hi ha una part també a l'estat espanyol que intenta posar pals a les rodes. I he de sortir-me'n, i crec que ho estem fent tots, no parlo només per mi, crec que el govern a Brussel·les en el seu conjunt ho està fent així, amb la màxima dignitat, perquè la gent pugui veure que hi ha hagut una continuïtat. A mi no m'agradaria que a la història de Catalunya hi hagués un buit entre el moment que entra en vigor el 155 i després de les eleccions, sinó que ha d'haver-hi una continuïtat i que hi ha acció de govern. S'ha penedit alguna vegada aquests dies de no haver convocat eleccions aquell dia i finalment haver tirat endavant amb la proclamació de la República Catalana? No, però hi he pensat molt i vaig madurar-ho molt. Tenia el decret escrit i no signat, perquè jo creia i crec que si l'estat espanyol s'hagués compromès a retirar el 155, a excarcerar els Jordis i a retirar els policies que atemoreixen a la població i que han creat aquest estat de por que plana sobre Catalunya, aleshores les eleccions es podrien celebrar en un clima de normalitat, que és el que volíem. Però no hi havia mai aquest compromís i, per tant, no em puc penedir d'haver pres aquella decisió. Estem acabant, senyor Puigdemont. El govern espanyol ha reforçat les fronteres aquests dies, ho hem llegit en la premsa, perquè temien que vostè fera un cop d'efecte i apareguera en Barcelona o a Catalunya abans de les eleccions. Suposa que tot això és una fantasia. O vostè tenia previst tornar a Catalunya i fer un cop d'efecte? No, estic al·lucinant de la quantitat de fantasies que s'arriben a creure. És a dir, si la política de fronteres d'una potència europea com és Espanya, si la política de Schengen l'ha d'acabar decidint un rumor sense fonament, si la ministra de Defensa d'Espanya, que és una potència militar europea, es creu i dona crèdit que jo sóc un espia rus, realment començo a estar molt preocupat per la seguretat d'Europa. No tornarà vostè, per tant, fins que no hi hagi resultats electorals. Efectivament, i tornarem perquè guanyarem. Ha votat? No puc votar, però demà ve una persona que votarà per mi. Sap què és això? No li pregunto a la persona, eh? Tampoc suposa que... En fi, serà una persona molt pròxima a vostè. No, una persona que no conec. Ah, no? Una persona votarà per vostè. Una persona que no pensava votar. Ho vol explicar o no ho explicarà? Ho explico. Una persona de 18 anys que no pensava votar i que ha entès que pot fer, diguem-ne, de missatger del meu vot.
de missatgera, en aquest cas que és una dona, i ho farà. Molt bé, doncs ho veurem. Sap què és això? Sé que a vostè no li agraden gens les travesses, no li agrada la loteria, ni la grossa, ni encara que sigui per a fins socials. Ni l'atzar, ni la superstició. Això no és atzar, això és càlcul, càlcul electoral. Si vostè té una miqueta de paciència... És adivinatori, és adivinatori. Bueno, és un càlcul de probabilitats, veient com van les coses. És una travessa amb els diferents partits, les diferents opcions, i els vots i els diputats escrits a cada un. I el dia, a la nit electoral, després dels resultats, ho mirarem des del programa que farem a Televisió de Catalunya. Molt bé. Ho intentarà fer? Ho intentaré fer, o en tot cas ho farem junts, amb el meu equip. Molt bé, bona nit, president. Bona nit. I bona nit també, i el dilluns finalment farem doncs aquest programa electoral, fins d'aquí a llavors, doncs, en fi, molta salut i molta força. Gràcies. Gràcies, molt bona nit.